Hola, som el Vull Perill de Tom Sarquet i farem una petita representació de la llei de la flexibilitat utilitzant uns quants materials. En primer lloc, la llauna com a força. En segon, un full. I en tercer, una cartolina que és tant més reforçada que el full. I també una altra cartolina, però doblada en aquest cas. Bueno, comencem amb el paper normal, i obtenim la força i podem apreciar com el paper és de forma i no és suficient per aguantar el pes. En segon lloc tenim la cartolina, que si la posem de suport i posem la força, veiem que aguanta bastant bé, però quan fa així, es doblega. I per finalitzar, també tenim aquesta cartolina que està doblegada i, com podem apreciar, si apliquem una força, segueix sent igual d'estable. No pateix cap deformació. I ja està. Però bueno, ja està. Ara tinc un i si no, repetim un cap. Ja està.